rectes, paral·leles, perpendiculars i secants. Les rectes paral·leles. Les rectes paral·leles són les rectes que mai es tallen. Sempre van anar al costat de l'altre sense tocar-se. Rectes perpendiculars. Les rectes perpendiculars són aquelles rectes que es tallen en un punt formant quatre angles de 90 graus. Rectes secants. Les rectes secants són les rectes que es tallen en un punt i no formen un angle de 90 graus. Podem trobar rectes al pati? Les hem trobades! Podem fer rectes nosaltres?